En Joan Cabanyes i Prat va ser, a part d'un personatge que va néixer el 1873 i va morir el 1913, va morir relativament jove, podíem dir-ne que va ser una miqueta l'ànima dels que van fundar l'agrupació. Podíem dir-ne de Can Cabanyes d'Argentona i era nebot de l'arquitecte municipal Emili Cabanyes. Joan Cabanyes era dibuixant i topògraf, o sigui, era una persona dedicada al món del dibuix. Segurament que es creu, i quasi amb tota certesa, que els dibuixos que hi ha precisament del Castell de Burriac, encara que estiguin firmats per l'Emili Cabanyes, segurament que són dibuixats, com a delineant que era, per el Joan Cabanyes. Qui anaven a muntanya en aquell temps eren gent benestant, gent amb una certa cultura, gent que tenien un estàndard de vida bastant alt. Nois que havien acabat o estaven estudiant a la universitat i que de l'entorn de la mateixa universitat o dels seus mestres van pensar en això, crear un centre que es deia en aquell temps Agrupació Excursionista de Mataró. Hi havia 7 o 8 persones com a mínim amb ell, però els que han passat bàsicament a la història han estat l'Ignasi Mallol i Passant i en Pere Pasqual i Rius. Suposem que cap al 1898 i abans aquests nois havien treballat i col·laborat amb el Francesc Carreras i Candi, sobretot quan va dirigir la Geografia General de Catalunya, que es va publicar el 1902 o 3. Van col·laborar amb ell també, amb en Carreras i Candi, quan van fer l'estudi de la Riera d'Argentona, que va publicar Candi, i van fer també, col·laborant amb ell, l'estudi del Castell de Burriac, el primer estudi complet que s'ha fet del Castell de Burriac. Per tant, són gent que ja es movien poc o molt amb la muntanya, però no entenem la muntanya com l'entenem nosaltres ara. Estem parlant en l'etapa de la Renaixença, per tant, estem redescobrint el país, aquest país que, sobretot a la zona nostra, la revolució industrial havia fet abandonar la gent, desplaçar del camp cap a la ciutat, descobrien el paisatge, descobrien la natura. La primera excursió que fan de fundació de l'agrupació és el 1898 i se'n van al Castell de Mata a fer l'excursió en la qual hi participen tant homes com dones. Les fotografies que tenim, hi ha unes 13 o 14 persones, entre homes i dones. Anar a l'excursió d'aquella època era com ens l'imaginem que devia ser. Com que no coneixien gaire la zona, es posaven en contacte o amb el capellà de la zona o amb algun pastor o amb algun pagès i aquests llavors els conduïen a buscar noves rutes o buscar camins o buscar cases de pageses que havien quedat abandonades o algun altre monument. No anaven com nosaltres amb la motxilla, anaven quasi bé sense res. A darrere anaven sempre o uns porters, uns senyors que els portaven les coses, o una mula carregant amb els estris. Anaven tot el dia amb la càmera fotogràfica a sobre, i no pensem en les càmeres nostres, sinó pensem en un trasto, un trípode, una càmera fosca. Descobreixen, m'imagino, un Maresme que encara era molt pagès, en el sentit de molt agrari. Per exemple, nosaltres conservem fotografies d'aquí de 1904-1905, quan a Can Bruguera van anar a veure quan estaven fent l'abatre del blat, o sigui que pensem que Can Bruguera aquí mateix, o sigui que vull dir, sembla que no, però allò era un terreny agrícola normal, on anaven a recórrer les vinyes. Fotografies que hi ha de principis del segle, per exemple, que es veuen als turons del voltant d'Argentona, tots estan carregats de vinya, de pi no n'hi ha ni un. Sempre ens sembla que el que tenim a prop ja ho sabem i busquem coses molt més llunyanes. Jo en realitat penso que és important conèixer el teu propi entorn, l'immediat. I a més és que estem en un entorn immediat que va canviant constantment. El principal valor de la muntanya és el que marca els orígens de les persones. Nosaltres hem nascut a la natura i per tant la natura encara està aquí.